Molt bona tarda, enoturistes. Som al Mar Roig, a la comarca del Priorat. Aquí, just ara, al celler Mar Roig faran la seva famosa espinjolada del vi novell. El que faran Marribas, que és el padrí d'aquest any, és picar amb aquest martell que m'està ensenyant en aquella bota que hi ha allà fins que comenci a rajar vi novell. Això és el que he de fer? És el que has de fer i que t'ho acaben d'explicar. Va, però tinc una memòria molt curta, Vinga, ensenya'ns-ho, que mira, tota aquesta gent està pendent. Ara veureu com en Marribas pica, és un moment molt esperat, un dels moments més esperats de l'any. I començarà a rajar vi novell. Li està costant una mica. El Marc ha de picar amb aquest martell fins que es posi aquesta aixeta i comenci a rajar el vi novell. És el moment d'aquesta festa del vi novell, una festa que arriba a la seva 10a edició enguany. Ja ho tenim? Ja ho tenim, en Marc Ribas acaba d'espinjolar aquesta bota, aquest vi novell, que és el vi més nou, el vi és més que jove, és el primer vi de la temporada i ara tota aquesta gent, que són centenars de persones aplegades aquí al celler Mar Roig, tindran oportunitat de gaudir d'aquest vi novell amb una copa a les mans. En aquests moments volem parlar amb la Marta Anguera. Hola, molt bona tarda, Marta. Explica'm, què és el que heu fet? A veure. Bueno, hem volgut fer una celebració per aquest 10è aniversari, crec que ho hem aconseguit, almenys fins ara no he tingut temps de veure-ho gaire, però estem molt contents. La plaça és plena. La plaça és plena. A vessar. Tenim cellers de Santa Maria del Camí que han creuat el Mediterrani per vindre, tenim antics padrins com el Xavier Grasset, el Toni Falgueres, que li hem d'agrair que avui estem aquí perquè va ser qui ens va introduir en aquest món del vi novell. Ara en parlarem. Tenim el Joan Reig, que és el nostre músic preferit, tenim el cuiner Marc Ribas, tenim el Xavier Grasset, que és un gran ambaixador del nostre celler, i tenim un vi novell que ha sortit boníssim, que us convido a degustar-lo, per tant crec que no es pot demanar gaire més, i a més tenim els Strombers, que ens acabaran d'animar aquesta nit ficant la seva música i la seva festa. Estem tot just començant, gràcies Marta, una festa que promet ser molt bandarra, i ara parlarem amb en Marc Ribas, si el trobo, està aquí al darrere. En Marc Ribas, conegut xef i també presentador de programes com Cuines i Joc de Cartes. Marc, explica'm, amb què maridem el vi novell? A veure. La veritat és que amb tot, però bàsicament pel que veig és que s'ha de maridar amb una bona festa. És això, el vi novell fa festa. Perfecte. Única i exclusivament. Jo li he demanat brevetat i aquí la tinc. L'únic que necessites és una colla de gent, que veig que aquí n'hi ha una bona colla, que tingui ganes d'estar fent doncs això, gresca i xalant molt. Ara aquí em comentaven que hauríem de fer una xatonada i que hauríem de tenir unes arengades amb raïm i que hi hauria d'haver pensat i no hi he pensat. La tradició s'ha de tenir en compte sempre. Però aquesta és la 10a edició, per tant avui és l'aniversari i espero que n'hi hagin com a mínim 100 més. Amb aquesta intenció, moltes gràcies. Amb aquesta intenció us expliquem aquesta festa i tenim aquí el responsable principal. Un dels padrins a qui han volgut rendir homenatge avui, en Toni Falgueres, prescriptor, propietari del celler de Gelida. Toni, ens expliquen que tu vas ser qui vas dir el vi novell s'ha de recuperar. Com veus aquesta festa 10 anys després? Home, jo primer de tot felicitar-vos perquè sempre el vi de Mar Roig és diferent a tots, perquè és l'única instal·lació que tenim a Catalunya de maceració carbònica i sempre feu un vi excel·lent. I llavors felicitar-vos i agrair-vos molt que això ho fagiu, això tindria que fer-ho cada poble, perquè els francesos veiem que amb el Beaujolais ho tenen tots a la sang, doncs vosaltres ajudeu a fer això. Amb aquesta intenció ens quedem, a veure si ho copia cada poble. Un altre dels padrins d'aquesta festa és en Joan Reig. Ell ho va ser l'any passat, músic, membre dels Pets. El vi novell té un ritme propi,
com el definiries? Quin ritme té? A veure. Rock and roll. Ah. O no, Marc? Sí. Rock and roll, clar. És jove, per tant, escolta'm, gent jove petó ho diu, rock and roll. Perfecte. Rock and roll suau, si vols, però rock and roll. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ja, És tu. tota una promesa, això. Molt bé. Qui va ser el padrí el 2013 és el periodista Xavier 2013 Grasset. ja era? Això m'han dit? Sí, no, ja ho sé. Sí? Ja Vale. me'n recordo. Vale. El temps passa, el temps Jo passa. miro xuletes. Oh, okay. Xavier, com comunicaries el vi novell? Com explicaries a la gent que encara no el coneix? Doncs senzillament fent pensar que... A mi m'agrada sempre pensar en l'esforç que hi ha al darrere, la feina que hi ha al darrere. La feina dels pagesos, sempre reivindicar la feina de la gent del camp, que a més de retruc té un efecte perquè ens preserven el paisatge, però a més ens porten els aliments a taula. I a més pensar això, que el cicle natural et fa arribar, per exemple, en un dia com avui, oli nou i vi nou, dius, caram, d'on ve tot això, no? Un bon raig d'oli de Siurana i un bon got de vi del Mar Roig. I ja ho tenim, i ja ho tenim. I les olives la marrojana, també. Perfecte, moltes gràcies. Ens has maridat un menú magnífic. El menú d'avui continua amb una actuació, amb un concert que promet molt aquí en Ferran, dels Stromberg. Sí, això m'han dit. Bon vespre. Bon vespre, vale, Marc. que guai, que prometi. Ferran, com serà? Què fareu? Com la liareu? Liar-la. El que passa que a mi encara no m'han donat el vi, no l'he provat encara. Només he provat el vi blanc. No, bueno, no. Vinga, gràcies. resolt. Però has de parlar, has de parlar. Sí, me'l quedo, crec. Què fareu? Bueno, el que fem sempre, que és liar-la. I amb alguna copeta de vi més, anirem catant. Bé, molt contents d'estar aquí, a més, això que pinta molt guapo, una festa ja 10 anys fa, no? Que, Sí, això mateix. doncs a celebrar-ho, nosaltres contents d'estar aquí convidats i us ho donarem tot, això sí. Hi ha molta gent que ho està esperant, Ferran. Vale, És a dir, que endavant, Fins ara. endavant. Salut. Salut. Avui, aquí, hi han 7 cellers de Santa Maria del Camí de Mallorca, perquè ells també fan un vi novell, fan una superfesta del vi novell. Aquí hi ha en Sebastià Ordines. Sebastià, explica'm, aquesta festa, que ja l'heu anunciat a l'escenari, com serà això? Bueno, nosaltres, una diferència que hi ha entre el Mar Roig i Santa Maria és que nosaltres som 7 cellers, és vera que aquí n'hi ha un de molt gran, nosaltres som 7 i fem una festa multitudinària que venen unes 3.000, entre 3.000 i 4.000 persones i sempre és el darrer dissabte de novembre. Allò que tenim molt sagrat és que fins en aquesta data no tastam el vi novell. Nosaltres, les 7 bodegues presenten el vi novell i el donem a tastar a la gent. I el vi novell, m'imagino que és un vi com aquí, que tampoc encara he tastat, però és un vi que bàsicament podem dir que com que no té alteracions de fusta ni res de tot això, és un vi que representa el poble dins una botella de vi. Doncs això és el que passa aquí també. El vi novell del celler El Mar Roig representa el Mar Roig en una copa. Marta, com acabem? Per mi, la definició que diem sempre, el vi bandarra, popular, amic de la gresca, de la tradició, i només dir que llarga vida el vi novell en aquesta festa i que ja és un calendari de celler Mar Roig i ja és una tradició també nostra i esperem que amb aquest vi tothom el pugui gaudir i encara es faci més rauxa i més diversió i que ressoni tot plegat. Estem molt contents. Acabem amb aquest missatge, està claríssim. Llarga vida al vi novell per la festa de l'any que ve, que no us la podeu perdre. És una festa jove, és una festa amb tradició, sobretot és una festa bandarra. Acabem ensenyant-vos l'ambientàs que hi ha aquí a la plaça dels Arbres del Mar Roig. Centenars de persones que porten aquí ja molta estona i a qui encara els hi queda molta estona per acabar de gaudir d'aquesta festa, on també tastaran el vi novell, l'oli novell, també amb pa, i que també es marida amb productes, amb porc a la brasa. Nosaltres ens acomiadem perquè ara sí gaudirem d'aquest vi novell. Llarga vida al vi novell!